És precís que parlem de les coses que parlem a la funció, partim d'una relació de parella, però després hi ha més coses. Que parlen del que traiem a la vida i de conviure-la. Tindre un fill et canvia la vida, però no et convertís en una altra persona. Tindre un fill és fer-li una proposta al món. Pense que és bo que tot el món se'n vagi en la reflexió de quina vida té i de com ha arribat a aquest punt. I quina és la vida que vol. Jo vull ser normal. Vull viure tranquil. Mira, vull ser clase mitjana. I quina és la vida que vol. Si coincidís, bingo. Yo creo que es poco frecuente ver a veces ver abordado un tema así, ¿no? De vez en cuando está bien que te desmonten un poco, ¿no? Ese mito que a veces es la maternidad y que todo tiene que ser bonito y precioso y que a veces hay más problemas de lo que aparentemente se ve, ¿no?